Després d'aquesta introducció tan potent i explicar-vos una història. El que faré és explicar una història d'amistat que té a veure amb aquest títol. Una simbiosi vol dir que per les dues bandes, doncs, en una relació hi ha una certa complicitat, i per tant el que explicaré és la història entre Sebastià Junyent i Pablo Ruiz Picasso. De fet, vull dir, i vull donar les gràcies, doncs, que se'm doni aquesta oportunitat, que fa molt de temps, doncs, que em vaig trobar amb la figura de Sebastià Junyent, i que aquest títol, doncs, ve d'un curs que vam fer a Horta de Sant Joan no fa tant de temps. Per tant, és com un retorn al meu avi, al meu pare, no sé exactament què, perquè va ser el primer artista que vaig treballar quan vaig començar a fer d'historiadora. Voldria començar per aquesta imatge, que és el boig. L'any 1904, Picasso dedicava el dibuix del boig al seu bon amic Sebastià Junyent, una inquietant aquarel·la en blau realitzada en paper d'embalatge que es conserva al Museu Picasso de Barcelona. Al meu parer, aquesta obra esdevé una metàfora d'aquesta afinitat, d'aquesta amistat de Junyent i Picasso, que tot i pertànyer a generacions ben diferents, van relacionar-se d'aquesta manera simbiòtica i van interaccionar de manera que el boig, de forma metafòrica, representa un ésser marginat que ens interpel·la i que ens interroga i ens atemoreix. Sovint, en els problemes mentals hi ha un dolor vinculat al conflicte que posa en qüestió els paràmetres morals i culturals d'una societat. En certa manera, la bogeria és un patiment que es pot comprendre en relació amb un entorn hostil a la diferència. L'estigmatització de l'afectat es materialitza en el rebuig, en una desautorització sistemàtica que sorgeix de la dificultat de bregar amb allò que és diferent. Podem identificar, sota el meu parer, el boig amb el malestar de l'artista incomprès, que se sent diferent, alhora que Picasso el converteix en un símbol al qual li atorga un espai poètic compartit amb altres éssers marginats. Així, la relació Junyent-Picasso se situa i s'identifica amb els artistes que des dels marges lluiten de forma individualista i fins i tot visionària amb l'aspiració de copsar la poesia de la vida. I justament he escollit aquesta obra per començar i per acabar, perquè, doncs, el 1903-1904 és quan realment aquesta amistat es troba de manera forta. Però he escollit aquesta obra també perquè és una obra en blau, com el moviment paneuropeu simbolista, on el sentit evocatiu del blau ens endinsa, ens transporta en els paisatges de l'ànima. Justament, com que es tracta d'un congrés on estem tractant el tema de la identitat i la construcció de la identitat dels artistes, doncs és fonamentalment l'afirmació del jo envers els altres, la manera de buscar un llenguatge propi, un estil, i evidentment tots som multitud. Abans a la introducció es parlava, doncs, del trencament del jo, eh? I per tant, doncs, en aquest moment en què l'artista, el jove Picasso, s'està construint ell mateix envers els altres, Sebastià Junyent, que com veieu era de la mateixa generació que Santiago Rusiñol, que Ramon Casas i Pablo Ruiz Picasso, es portaven bastants anys, però el que és curiós és que van trobar una amistat molt interessant, molt important, i es van retratar mútuament. En aquest factor d'identitat és
De fet, doncs, un dibuix sense identificar que em va cridar l'atenció, vaig parlar amb la Malengual, perquè doncs, evidentment és Sebastià Junyent, però apareix en un dibuix en un àlbum que havia estat fet a Madrid, abans ha explicat doncs, l'Eduard Vallès que Picasso es movia, és justament entre octubre de 1897 i maig de 1898 en què Picasso doncs, està a Madrid, i sabem que Sebastià Junyent va participar i va guanyar una tercera medalla a l'Exposició General Extraordinària de Belles Arts de Madrid aquell mateix any, amb un quadre que es deia Una vegada era un rei, i tot i que no consta a la llibreta, al dietari de l'artista, que ell hagués fet un viatge a Madrid, en canvi sabem que va vendre l'obra. Per tant, és molt probable doncs, que en aquell moment d'alguna manera entrés en contacte amb Picasso. Els indicis són prou evidents que és Sebastià Junyent per la seva semblança, però també per altres qüestions que us vull explicar, justament perquè he identificat el dibuix i crec que és interessant per entendre també la seva relació amb Sebastià Junyent. Si ens fixem, a part de la qüestió física, que s'assembla molt, aquí tenim una reproducció d'una fotografia, es veu malament perquè està tallat, hauria d'estar... Sí, perquè no hi cap, ja ho veig. Però en tot cas, la foto de la dreta, que s'hi assembla molt, va ser reproduïda l'any 1899 a la Renaixença, i a dalt hi ha una fotografia doncs, dels quatre gats, un dibuix de l'Opiso que després comentaré, bé, una mica per situar aquest moment. Però en el dibuix, a dalt de tot, diu Rex Prerafaelita. Rex Prerafaelita. Resulta que Sebastià Junyent, encara en aquell moment, perquè ella es va casar el 1900, vivia al carrer del Rec del barri del Born. I eren dos germans, el Sebastià Junyent i l'Oleguer Junyent. Per tant, aquesta idea de Rex Prerafaelites, amb aquesta mena d'aureola vibrant que li posa Picasso, doncs molt probablement està parlant justament d'ell. I està parlant d'ell, entre altres qüestions, perquè Sebastià Junyent, que va ser doncs, alumne de l'Antoni Cava a Llotja, que era eminentment pintor, però era una mica el prototipus de l'artista total. Ell era pintor, il·lustrador, antiquari, també, a més, doncs, va ser un gran col·leccionista d'art. Ahir veiem alguna peça del Japó que després va heretar el seu germà. Era una persona doncs, que escrivia a la revista Joventut, tenia una tribuna artística d'opinió, doncs, però també d'història, era un gran coneixedor de la història de l'art. També escrivia a la revista Renaixença, es movia sobretot en els entorns teatrals, era un ninotaire també de l'època. Per tant, aquest prototipus d'artista total, doncs bé, ell en la seva producció pictòrica doncs va començar pel naturalisme, va transitar cap al simbolisme i això el va portar cap al prerafaelitisme. Per tant, i alguns autors ho han indicat, va ser Sebastià Junyent que va introduir a Picasso en el prerafaelitisme. I és curiós que justament posi Rex Prerafaelites, quan de fet doncs, és una de les primeres simbiosis que tenen a veure probablement amb aquesta amistat que es devia travar en els anys 90. Dit això, tot i que no es veu, en el dibuix d'Opiso és interessant perquè apareix Sebastià Junyent assegut, és molt millor el de Picasso, per tant no patiu, apareix assegut, i al costat apareix un jove Opiso, sabeu que Opiso els va fer de memòria al cap d'uns anys, un jove Picasso amb un mussol. Si us fixeu, en el dibuix de Sebastià Junyent, a més de l'aureola, apareix la copa d'Higiea, que és la filla d'Esculapi, per tant la deessa que cuida de la salut de tots els mortals, amb la serp, aquesta serp que és el verí però que alhora és l'antídot. Per tant, pot ser considerat, i jo crec que no és gaire atrevit dir, que és l'antídot,
o el símbol del poder del verí que es converteix en remei curatiu. Per tant, és un medicament en què doncs, els artistes, en aquest cas, es poden redimir. Junyent irradia l'ideal dels prerafaelites, perquè Junyent, en el fons, volia ser com Ruskin. I, en certa manera, exerceix de tal. I, per tant, doncs, el rebuig a l'art acadèmic que propugnava doncs, el retorn als primitius italians, perquè els consideraven molt més autèntics i prenien com a antídot contra el convencionalisme la llibertat personal de l'artista, crec jo que és aquest el símbol que posa al costat de l'aureola. Per tant, aquest inici farà que, evidentment, que en aquesta construcció d'identitat, en el dibuix de Picasso apareixia un Picasso doncs amb un mussol, com Pallas Atenea, com aquell atribut de la saviesa. De fet, el mussol, a més, és un ocell nocturn, per tant, és aquell que emprèn el vol quan fosqueja, quan és de nit, quan s'ha viscut el dia. I, per tant, hi ha un doble joc amb la figura de Picasso molt interessant. Bé, de fet, no descobrim gran cosa i més amb els especialistes picassians que tenim aquí dient que l'autorretrat, Picasso per Picasso, doncs és l'estudi, l'afirmació a través de la seva pròpia imatge dels diferents moments en què Picasso està vivint. Per tant, el moment en què coincideix bàsicament amb Sebastià Junyent té a veure amb aquella vocació que Picasso farà i que ell mateix signa jo el Greco. La figura del Greco, no, ens quedarem un moment aquí. La figura del Greco, que va ser recuperada doncs, pels modernistes amb força, Rossinyol, Zuloaga, etc., per ells representa també un model alternatiu per entendre doncs, la creació enfront del materialisme de l'època. Per tant, la figura del Greco, en certa forma, és el que uneix a aquestes dues generacions, la de Casas, Rossinyol, Sebastià Junyent i Picasso, Nonell i els més joves. I és important dir que un any decisiu en aquesta relació entre Junyent i Picasso és 1903. També perquè 1903 doncs, va ser l'any en què Rossinyol va rebre tot un seguit de crítiques per part dels artistes més joves i és l'any en què el mes de setembre Nonell i Sebastià Junyent se'n van a Madrid i a Toledo a veure el Greco. Jo tinc una llibreta on expliquen el viatge i de fet el millor del viatge, segons Sebastià Junyent, va ser la visita que ells van fer a veure el Conde d'Ordaz. Això, doncs, que passa en aquest moment, esclar, ells ja hi havien anat a Madrid, perquè havien tingut una borsa d'estudis on s'anava a Madrid i s'anava a París. Però aquest retorn, aquesta revisitació del Greco, representa la part més important de connexió entre Junyent i Picasso, justament perquè Picasso en aquests mesos li compra bastants dibuixos, paga els deutes del taller del mes d'agost i del mes de setembre de Riera de Sant Joan i comparteix el seu taller de Gràcia al carrer Bonavista número 21. El número 22 el va clausurar, va enviar a tothom una esquela, ho dic perquè sempre hi ha confusions amb el tema de la bibliografia, i es va situar al número 21. Allà, entre 1903 i 1904, és on es van retratar mútuament. El retrat que Picasso va fer de Sebastià Junyent, actualment exposat al Museu Picasso de Barcelona, és un veritable homenatge de respecte i amistat que significativament esdevé una nova evocació del Greco. Perquè en blau, una nova vocació del Greco en blau, que el propi Junyent, en el seu viatge amb Nonell, a la llibreta deia
els retrats del Greco eren aquells severs retrats personals i que troben pintada el rostre i l'ànima. El rostre i l'ànima, que és el que realment copsa perfectament aquí Picasso. La seva mirada es projecta en la mirada de l'altre, del pintor i de l'espectador, i ens endinsa en una identitat transfigurada, transfigurada pel temps, sense que aquesta aparença apareixi doncs d'una altra forma. A les llibretes, a l'altra banda, sabem que Picasso estava pintant, perdó, que Junyent estava pintant a Picasso. Tenim un dibuix que era de la col·lecció Junyent dedicat, on el veiem pintant a Picasso. Un jove Picasso, també en blau, al qual no li he pogut veure el color, malauradament, que va saber copsar de manera magistral la identitat del jove pintor amb un teló de fons significatiu que és el dels seus sentiments sobre la vida. Els trets diferencials del rostre, la mirada penetrant, la pose, la indumentària de bohemi, situa i afirma la presència de Picasso, el qual apareix com una identitat masculina, fixem-nos-hi bé, doncs, entre les dues figures femenines del quadre de la vida que estava encara pintant-se al taller de Junyent. Segons recollia el crític de La Vanguardia, amb motiu de l'exposició que Sebastià Junyent va fer a la Sala Parés el 1904, aquest retrat, el de Picasso, és admirablemente parecido. Está pensado como no hubiera podido pensarse mejor, sobre aquel fondo azul cubierto por exageradas siluetas. I acaba el comentari dient, diu, hi ha una obra que es deia Inconsciència, de Sebastià Junyent, que no he pogut trobar, o igual l'he vist i no sé què és aquesta, era el títol només, on diu, és un jeroglífic, diu, és aquello un ejemplar raro de una muchacha con los ojos a un lado? És una tentativa de picassisme? Per tant, hi ha una simbiosi mútua entre l'un i l'altre. Bé, evidentment que aquesta presència masculina doncs, que apareix en el quadre de Sebastià Junyent després amb el que s'ha anat investigant sobre la vida, doncs, hi ha una nova transmutació de la figura doncs, de Picasso ell mateix en Carles Casagemas. Però, de fet, continua sent aquest enigma, l'enigma doncs, del que representa el quadre. Com que m'han fet un senyal i he d'anar acabant... aquesta relació va ser molt fructífera i a Sebastià Junyent li van encarregar un número extraordinari per a la revista Joventut. Es va anar coent durant l'any 1904, va sortir l'any 1905, ell mateix va fer la portada i bé, en aquesta portada veiem una dona guerrera amb un pinzell. La va dedicar bàsicament a tots els joves i entre ells s'hi va posar ell mateix, com un Ruskin català, i una mica recollint aquest esperit va posar com a models a Botticelli i a El Greco. Aquest és el vell jueu, que igual que la vida formava part de la col·lecció Junyent, que va ser adquirit per 500 pessetes en el seu moment. Volia acabar aquí, no es veu la frase, però ja us la llegiré, perquè justament el gest i la mirada premonitòria del boig ens situa com a espectadors d'un Junyent endinsat en l'abisme l'any 1906. Perquè Junyent, el 1906, va embogir. Se li va morir un fill, se li van enfonsar els negocis, la crisi artística no va ser reconegut, per tant, va caure en una crisi nerviosa i va ser ingressat al frenopàtic de les Corts en un període en què Picasso començava a ser conegut. Entre el 6 i el 8, per tant, de forma premonitòria, perquè en certa manera el boig representa aquella figura de l'artista incomprès, doncs Junyent moria amb 43 anys al frenopàtic de les Corts de Barcelona.
I acabo aquí. Volia explicar més coses, però se m'ha anat el temps.